Hola. Bé, bona tarda a tots i a totes. Ens trobem un any més. Ens trobem un any més aquí a la convocatòria de la manifestació del 1 de maig de les comarques del Camp. Abans de començar, volíem denunciar, com ja heu vist, que l'Ajuntament de Tarragona ens ha fet un boicot explícit no posant-nos la tarima que cada any ens ha posat i continua no posant-nos punt de llum. De fet, volíem agrair al Guandafú que ens ha deixat el punt de llum. El lema de la manifestació d'enguany, 1 de maig cap a la vaga general, organitzem la resposta, l'hem triat perquè entenem que la vaga general és una de les eines més potents que tenim la classe treballadora per lluitar pels nostres drets. Però una vaga general és fruit, és resposta de tot un treball conjunt, de tot un treball, tot una resposta organitzada que es treballa de forma quotidiana, que es construeix a través de la lluita sindical, a través de la lluita social, de la lluita política, des dels barris, des dels pobles, des de les ciutats, i que cal anar construint aquest treball, aquesta resposta que ens permetrà arribar a articular una vaga general. Que aquesta resposta és necessària per fer front a tot aquest conjunt de retallades, a tot aquest conjunt de processos de despossessió que estem patint la classe treballadora, processos de pèrdua de drets quotidians, de drets socials. Precisament, la plataforma anticapitalista 1 de maig pretén ser un petit pas endavant en aquesta direcció de treball conjunt, en aquesta direcció d'articulació de resposta conjunta. Mitjançant la creació d'aliances entre les diferents organitzacions socials, polítiques i sindicals del camp. La plataforma la conformem ARRAN, Organització Juvenil de l'Esquerra Independentista, l'Assemblea Feminista Revolucionària Cau de Llunes, el sindicat CGT, COBAS, la COS, la IAC, la Coordinadora d'Empreses en Lluita de Tarragona, l'Organització Política Endavant, el Sindicat d'Estudiants CPC, les CUPs del Camp i el grup de defensa, el grup de treball en defensa de la sanitat pública de Tarragona. Ara pujaran a fer tot un seguit de parlaments els representants, primer el representant d'ARRAN, de l'organització juvenil, llegirà el manifest unitari que hem elaborat conjuntament totes les organitzacions de la plataforma i després pujaran representants del sindicat COS, del sindicat COBAS, de la CGT, de la Coordinadora d'Empreses en Lluita de Tarragona i de la IAC. Se'm sent, no? El 1 de maig és un dia de lluita per la classe treballadora. Un dia que recordem totes les lluites que ens han precedit, des d'Eye Market fins la vaga de la Canadenca, passant per la Comuna de París. Un dia que hem de pensar en tots els fronts que tenim oberts en les diferents lluites del dia a dia. En la lluita als nostres llocs de treball, contra tot tipus d'explotació. Per unes relacions més justes, sanes, igualitàries entre homes i dones. Contra cada un dels racons on el capital cerca noves explotacions. Contra un sistema que ens està desposseint cada vegada més persones de les necessitats i drets bàsics, tals com són l'educació, la salut, l'energia o l'habitatge, convertint-los en un luxe per la classe treballadora. Contra un sistema que mercantilitza tot allò que mai haurien hagut de tocar, les urpes dels mercats i que deixa que la recerca de capital deteriori les nostres vides. Avui és un dia per caminar plegades, reconeixent-nos en la resistència a les múltiples opressions que patim, però sobretot, avui és un dia per agarrar forces i fer un pas decidit i endavant per recuperar les sobiranies, que són imprescindibles per viure amb dignitat. I diem recuperar no perquè siguem il·luses i pensem en un passat idealitzat on érem lliures d'opressions, no. Diem recuperar perquè les opressions que patim no són naturals, no són eternes i no són immutables. La història, la que ens precedeix i la que ens espera, és aquesta pugna entre opressores i oprimides. I és la nostra responsabilitat prendre part, perquè els rics i les seves elits van a una. La classe obrera hem de fer igual i anar totes a una. Lluitem per recuperar les sobiranies que ens han pres, per ser lliures, per les oprimides, per qui intenten callar. Lluitem per les vaguistes del 14N i la resta de represaliades que lluiten pels nostres drets, per totes les preses de la classe treballadora, com l'Andrés Bòdalo, i perquè la lluita és l'únic camí. Lluitem per recuperar la sobirania reproductiva i de cures,
per totes aquelles dones que es troben immerses en múltiples jornades laborals, estan múltiplement explotades i queden excloses de cotització. Aquelles que ja fa temps que pateixen i sostenen la crisi de treball i de les cures, atenent i cuidant les persones malaltes que es desatenen als hospitals, fent-se càrrec de la dependència, educant els infants quan no hi ha suficients escoles bressols, cuidant la gent gran quan les residències i els recursos no arriben i sostenint diàriament les llars en el seu treball. Marcant-nos uns objectius clars però complerts com aquests, veiem les nostres lluites quotidianes sota una nova llum. Al fer-ho ens adonem compte que totes som imprescindibles per alliberar-nos de qualsevol opressió. Quan plantegem que volem tot, veiem tot el que ens uneix i tot el que ens separa d'ells. I és que ells no són res més que espoli, que odi i que repressió, allò on nosaltres som construcció, plaer i solidaritat. Som les classes productives plantant cara a les extractives. Les nostres cures mouen el món. Allò que sembrem ens alimenta i allò que ens produïm ens vestís. Som hereves d'una història de lluita i som antecessores de la victòria. No hem de tenir part de derruir el seu món gris i opressiu, perquè en podem fer un de nou. És hora de bastir projectes col·lectius en què puguem realitzar-nos humanament, contra les seves ciutats mortes i el seu món de mercaderies. Som nosaltres i només nosaltres, les classes populars, la majoria, qui hem de recuperar els espais comuns, per tal de construir les alternatives al seu món absurd, a la seva urbanística grisa i a les seves estructures de poder totalitàries. Perquè partint de les estructures del comú construirem unes vides que mereixin la pena ser viscudes, perquè les seves ja les hem patit i no volem seguir fent. Cap a la vaga de totes, cap a la vaga general, cap a la ruptura amb els estats que oprimeixen la classe obrera, visca la lluita de la classe treballadora! Visca la lluita feminista! Visca la lluita dels pobles lliures! En nom de la COS i de l'Esquerra Independentista ens sumem al manifest unitari, com ha dit la companya, perquè creiem que és la manera de fer pinya i de fer xarxa. Gràcies. Presentación de la comisión de base, COBAS. Yo, tres minutos que tengo para intervenir aquí, se pueden decir pocas cosas y se pueden abordar de una manera muy insuficiente una cantidad de cosas importantes, además de las que se han dicho en el manifiesto. Yo, en primer lugar, quería denunciar una vez más, siempre me toca a mí, denunciar a los medios de comunicación locales que la convocatoria de rueda de prensa se presentó solamente un digital y el diario español, como dice Roquetas, de Tarragona, hoy hace un anuncio de que esta convocatoria de manifestación la convocaban los comunistas única y exclusivamente. Es de auténtica vergüenza y hay que denunciarnos, no podemos cruzarnos de brazos, callarnos ante una manipulación constante y permanente de este diario que trata de silenciar la manifestación alternativa que se hace por la tarde cada año. Quería, lógicamente, poder denunciar como se merece la corrupción que viene habiendo desde hace muchísimo tiempo a través de los gobiernos que han gobernado tanto a nivel autonómico de Cataluña como a nivel del Estado. No solamente tendrían que dejar de gobernar, ya hace mucho tiempo tendrían que haberlo dejado, tendríamos que haberlo echado, sino que todos ellos, o en su inmensa mayoría, tendrían que estar en la cárcel. Me gustaría hablar, como no, precisamente de la situación internacional. Una situación que, a través de la mafia internacional de los Estados Unidos, tienen sometido al mundo, a los pueblos, dando golpes de estados, interviniendo de forma a como le viene en gana a nivel internacional y estableciendo bases con armamento, imaginamos incluso hasta nuclear, a nivel internacional. Es una vergüenza
que estén constantemente interviniendo, como ahora lo están haciendo desde hace mucho tiempo en Venezuela, donde pretenden dar un golpe de Estado. Podemos estar de acuerdo o no con el gobierno venezolano, pero lo que no podemos permitir y callar es que esta pandilla de sinvergüenza, ladrones y criminales a nivel internacional estén interviniendo a nivel de todos los pueblos como les da la gana, poniendo títeres allí donde no responden a sus intereses. Y en Venezuela están intentando hacer lo que hicieron en Chile, a través de ahogar a un pueblo que tiene el derecho a conseguir su libertad y a establecer una política como le venga en gana al pueblo. Y no es el pueblo el que está interviniendo, son en su inmensa mayoría mercenarios pagados por el Eve Sucita y por los Estados Unidos. Y termino como me gustaría terminar, recordando que venimos de muy lejos, venimos de siglos de explotación, y ya está bien que sigamos explotados, que sigamos sometidos y que en estos momentos nos estén haciendo retroceder al siglo XIX, a trabajar en condiciones realmente de miseria a nivel de salarios, de trabajo y de unas condiciones que no sabemos ni cómo hemos podido llegar a esta situación, cuando toda la riqueza, cuando hemos avanzado, cuando sobra absolutamente de todo y cuando todo lo que se ha producido y tenemos es de la clase obrera, que en estos momentos esté en manos de una inmensa minoría que nos está sometiendo a todos. Y una reivindicación que yo creo que debemos resituar y no ir siempre a la contra es precisamente que lo queremos absolutamente todo, porque todo es de la clase obrera y que queremos calidad en los productos y que queremos precisamente hacer provecho de los avances científico-técnicos para trabajar todos mucho menos, porque ya hemos trabajado mucho durante siglos la clase obrera, y vivir dignamente, pero no precisamente al trabajo que nos dan ellos, ni mucho menos, sino al que nosotros queremos establecer, porque somos los únicos que tenemos derecho a la vida, a una vida digna. Nada más. Bueno, jo llegiré el manifest conjunt de la CGT de Baix Camp Priorat, CGT Tarragona i CGT Baix Penedès, i diu així. Aquest 1 de maig de 2017, les organitzacions del moviment obrer d'arreu del món sortim un cop més al carrer a ocupar l'espai públic, com ho fem cada any des del 1889, per a fer visible la força de la classe treballadora organitzada i homenatjar tots aquells companys i companyes que han caigut i han estat represaliades en el combat centenari contra l'explotació capitalista. Sortim novament per fer palès davant de tothom i sobretot, especialment, davant dels nostres enemics de classe, la necessitat de la lluita, de l'autodefensa popular des de baix, del suport mutu i de l'acció directa. Una lluita que va molt més enllà del fet de sortir al carrer un dia com avui. Una lluita que és i ha de ser quotidiana, que implica un treball d'organització, de conscienciació i de mobilització constant, dia a dia, setmana a setmana i mes a mes, als nostres barris, pobles i viles i sobretot als nostres centres de treball, perquè és la via de l'acció, de l'empoderament col·lectiu i del conflicte l'única eina útil que ha servit, serveix i servirà a les desposseïdes del capitalisme per aconseguir victòries, per fer-nos avançar en la construcció de l'alternativa social que volem i per fer realitat l'emancipació de la classe treballadora. I és aquesta també la via que ha servit, serveix i servirà per defensar-nos de totes les agressions que ens prepara el capital i els seus servidors dels aparells de l'Estat, de qualsevol estat. Recentment hem conegut una sentència del Tribunal Suprem Espanyol orientada a buidar de contingut l'exercici del dret de vaga, tot donant carta blanca a l'esquirolatge mitjançant empreses subcontractades. Aquesta sentència se suma a d'altres també recents que han estat imposant una lectura jurisprudencial restrictiva a molts dels drets reconeguts, com per exemple l'Estatut dels Treballadors. Un Estatut dels Treballadors que estableix el marc legal de mínims de les nostres relacions amb els patrons i que ja ha estat extensament retallat a la baixa durant les successives reformes laborals que s'han aprovat en les últimes dècades.
Res de tot això resulta sorprenent. El dret laboral i la interpretació del mateix per part dels jutges no és res més que un subproducte de la lluita de classes. Nosaltres no creiem en el seu estat de dret. El nostre concepte de la legalitat burgesa és un concepte instrumental, exactament igual que el dels nostres explotadors i el dels seus servidors polítics i judicials, que legislen contra nosaltres i exprimeixen quan els convé la pitjor interpretació possible d'aquesta per robar-nos els pocs drets que ens reconeixen i per tal de fer-nos així més febles davant de l'empresari. Però això només passarà si nosaltres ho consentim, ho permetem. Els drets col·lectius es defensen exercint-los davant de qui sigui i contra qui sigui. El dret de vaga no és un dret fonamental perquè estigui reconegut com a tal en un codi legal. Ho és perquè és la principal forma d'acció directa de la classe treballadora. Aquella que ha demostrat ser més efectiva per nosaltres haurà d'aconseguir victòries davant dels patrons. La vaga és la nostra eina i mai no ens la trauran. No ens la van traure durant els 40 anys de barbària franquista, quan les vagues estaven legalment prohibides, per tant, ara tampoc ens la trauran. Però les agressions que patim no es limiten només a l'àmbit de l'exercici dels drets sindicals i laborals més bàsics. Les elites polítiques i econòmiques continuen embrancades avui amb una estratègia de despossessió massiva de totes les classes populars, tot donant compliment a la seva voluntat de tirar endavant una sortida reaccionària de la crisi capitalista que va començar l'any 2007. Una crisi que 10 anys després ha generat entre la gent de la nostra classe una autèntica allau de damnificats en forma de retallades de drets, acomiadaments, desnonaments, suïcidis, depressions, ansietat, misèria, pobresa, una brutal i sistemàtica violència estructural contra tota la nostra gent. I ara estan preparant una nova destralada a les pensions públiques, ja reformades a la baixa fa pocs anys amb la complicitat activa, com no, dels sindicats del poder, Comissions Obreres i UGT. Fa mesos que porten preparant el terreny a nivell d'opinió pública amb pàgines i més pàgines de propaganda publicades dia sí i dia també per tota la premsa del règim, difonent el relat d'un sistema de pensions insostenible, deficitari i que ha de ser, segons la seva expressió eufemística, reformat per tal de garantir la sostenibilitat. Davant d'aquest relat propagandístic i davant d'aquesta intoxicació interessada al servei, un cop més, del capital financer privat, nosaltres declarem públicament el nostre compromís amb la defensa de les pensions públiques i de tots els nostres drets socials i fem una crida a articular una resposta col·lectiva a aquesta nova agressió que el poder ens prepara. La sortida reaccionària de la qual parlàvem abans, la sortida reaccionària de la crisi, avança de forma accelerada cap a la seva última fase. El feixisme organitzat es fa fora arreu d'Europa, també a casa nostra, preparant-se per acabar amb qualsevol forma de resposta social organitzada contra l'estratègia capitalisme de despossessió de les classes populars. És necessari organitzar-nos per fer-li front, com sempre hem fet les organitzacions del moviment obrer, perquè el feixisme no se'l discuteix, el feixisme se'l combat, el feixisme se'l destrueix per tots els mitjans de lluita que siguin necessaris. Perquè com sempre hem dit, diem i seguirem dient, vosaltres feixistes sí que sou els terroristes. Sou els terroristes! Vosaltres, feixistes, sou els terroristes! Claro, el seu lloc ha de ser i és el cubell de les escombraries de la història. Fem una crida a enfortir des de ja la resistència antifeixista i a lluitar amb totes les nostres forces contra tota mena de racisme, xenofòbia, islamofòbia i, de pas, homofòbia i transfòbia. I aprofitem, això és improvisació, una miqueta, aprofitem per fer una crida a enfortir el feminisme de classe, aquell de la Virginia Bolten, la dona que encapçalà la primera manifestació del 1 de maig, aquell de les dones organitzades en moviments obrers, autònoms, sindicats mixtes i no mixtes, com la Teresa Claramunt, com la Lucía Sánchez Saorri o l'Alexandra Kollontai, aquell que qüestiona tota forma de poder a la feina, al carrer
i a casa. Aquell que qüestiona els patrons i les patrones, esquirols i esquiroles, però també els petits tirans domèstics. I cridem ben fort que visca el feminisme obrer i de classe i que visca la lluita feminista. La lluita feminista! Declarem que tots els refugiats i les refugiades són benvingudes, que és el nostre deure acollir-les i que forma part dels nostres objectius acabar amb aquesta Europa fortalesa que condemna la misèria els nostres germans i germanes que han marxat dels seus països fugint de les guerres o per motius econòmics. Perquè ho diem, ho repetim i ho sabem, i no oblidem, que nativa o estrangera tots som classe obrera. I finalment, volem recordar des d'aquí tots els nostres companys i companyes que han estat recentment víctimes de la repressió estatal pel simple fet de lluitar pels drets de totes nosaltres. Aquelles que han estat detingudes i encausades. Aquelles que han estat condemnades i avui dormen a la presó. No ens oblidem de vosaltres. Volem que sapigueu que us volem lliures, que us volem a casa i volem que ens sentiu a prop. Tots els seus murs cauran i també cauran tots aquells que us priven de llibertat, perquè sí, perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Contra l'estat capitalista, ni un pas enrere. Contra el feixisme, no passaran. Visca el 1 de maig i visca la lluita de la classe obrera. Hola, buenas tardes. Voy a hablar en nombre de la Coordinadora de Trabajadores en Lucha de Tarragona. Bueno, yo soy miembro de la coordinadora a través de la empresa Comsa Service, milito en CGT y también milito en Izquierdas Revolucionarias, ¿no? Es una auténtica vergüenza lo que está ocurriendo a la clase trabajadora y a nuestros hijos. La juventud está sometida cada vez a más explotación salvaje, sin precedente en estos 40 años de democracia, ¿no? Si la burguesía española está, ha podido llevar adelante todos sus ataques, es porque ha contado con la colaboración de la gestora golpista del PSOE y las políticas desmovilizadoras de pactos en beneficio de la patronal de las cúpulas de Comisión y UGT. Son los que sostienen al PP en el gobierno. Son incapaces incluso de luchar contra la corrupción del PP. Esta semana hemos visto una nueva prueba de ello. Ciudadanos, PP y PSOE votan juntos para que no fuese a declarar la ministra de Defensa, la Cospedal. En Cataluña vemos cómo se desarrolla la misma película, con los dirigentes de Esquerra Republicana y la CUP haciendo política, manteniendo la derecha en sus asientos. ¿Cómo van a luchar los compañeros afiliados a esas organizaciones en la calle cuando sus direcciones están pactando por arriba? Es una lucha en vano. No pueden seguir sosteniendo la podrida y corrupta burguesía catalana, que son iguales que el PP. Lo único que les diferencia es el idioma, pero hacen la misma política. No se puede seguir aprobando los presupuestos de la burguesía catalana. Había previsto 96 millones de euros para convertir la situación dramática de la lista de espera que está provocando la muerte de trabajadores y trabajadoras catalanas. Al final se vieron recortados y quedaron en 30 millones de euros. Mientras sabemos que 16 colegios del Opus Dei reciben esos 30 millones de euros, ¿no? Este no es el camino para solucionar nuestro problema. El camino se hace luchando y convocando movilizaciones, rompiendo con la podrida y reaccionaria derecha nacionalista. Esto es lo que queremos los trabajadores, luchar contra el PP y contra Convergencia, como lo han hecho en Andalucía, luchando en la calle con movilizaciones masivas, derrotando los planes de Susana Díaz por el cierre de hospitales. O como lo ha hecho también el Sindicato de Estudiantes, con una lucha organizada, con movilizaciones masivas, derrotando a la reválida franquista del PP. Pero no solo hemos tenido esa movilización en estos últimos meses, también hemos tenido las movilizaciones brutales en apoyo a los refugiados en Barcelona, las movilizaciones de la mujer trabajadora que no tienen precedentes, las movilizaciones de la Marea Verde, la huelga general educativa y las movilizaciones contra la corrupción que salió en Murcia casi media ciudad a la calle. Como también fruto de la desmovilización de los dirigentes sindicales para rellenar este gran vacío, vemos como la clase trabajadora nos tenemos que organizar en coordinadoras, por ejemplo, como la Coordinadora de Trabajadores en Lucha en Tarragona, en la Coordinadora de Trabajadores del Metal en Cádiz o en la Coordinadora de Empresas en Lucha de Málaga.
Esta es la única salida, compañero, para la clase trabajadora, la lucha y la movilización. Y el ejemplo lo tenemos los estibadores. Todo lo que han conseguido lo han conseguido a través de la lucha. Hace falta unificar las luchas para elaborar un calendario de movilizaciones ascendente hacia una huelga general, para derrotar a la derecha. Están más débiles que nunca y lo saben, por eso necesitan a sus lacayos que le laven la cara. Para acabar, compañeros, quiero hablar del sacrificio de muchos compañeros, hombres y mujeres, revolucionarios que lucharon hasta el final para salir de cualquier opresión y miseria. Decir que no ha sido en vano. Hoy en día, ejemplo que nos brinda la historia de la lucha de clases, que es nuestra verdadera memoria histórica, nos ayuda a no cometer los mismos errores y por él conseguir un mundo mejor para nuestros hijos y para todos los oprimidos del mundo. ¡Viva la lucha de la clase obrera! Hola a tothom. Jo parlaré amb el nom dels sindicats que conformem la IAC. La Intersindical d'Alternativa de Catalunya es suma a la commemoració de l'1 de maig com a expressió de la lluita dels treballadors i treballadores per l'ampliació de drets laborals i millores socials, fins a la consecució d'un món on la igualtat social sigui la base de la societat. Tanmateix, en el nostre Parlament parlarem i centrarem a parlar de l'educació i l'educació pública com a element determinant en l'emancipació de la classe treballadora. Després de molts anys de retallades profundes i gràcies a la pressió hem aconseguit que el curs vinent es comenci a revertir la situació dels centres públics, tot i que hi haurà més incorporació de professorat en els centres públics. Tenim el compromís de l'administració que el dia 1 de setembre estiguin totes les institucions cobertes i es recuperin algunes condicions laborals arrabassades durant anys per les retallades. Però la lluita ha de continuar, perquè els interessos del capitalisme segueixen presents. Es vol que l'escola es converteixi en fàbrica de treballadors precaris, ja ho estem patint. Que siguem flexibles, preparats per competir, però sense els coneixements necessaris per a la formació integral que ha de tenir l'individu, tan necessària per a l'emancipació. Es vol continuar privatitzant l'ensenyament i al mateix temps convertir-lo en una mercaderia més, posant els centres a competir entre ells. Tot això està passant. Instaurant la segregació escolar, que es pretén que sigui considerada com un fet normal. I per fer possible aquest model, necessiten acabar amb una gestió democràtica dels centres educatius i la llibertat de les treballadores i treballadors de l'ensenyament. Així serà més fàcil obrir i obeir tots aquests dictats empresarials que mitjançant l'OCDE i altres organismes del capitalisme imposen les polítiques educatives al seu servei. Cal, doncs, continuar defensant un model d'educació pública de qualitat que posi al centre d'atenció a les persones, als coneixements i als valors. Diametralment oposat als interessos econòmics i ideològics del capitalisme i de la religió. L'any passat, amb una colla d'entitats, juntament amb la IAC, en participació activa, van portar al Parlament de Catalunya una iniciativa legislativa popular, avalada per més de 100.000 signatures, que reclamava aquest model educatiu que proposem, totalment democràtic, que s'aposti per la pública, que no es donin diners a la concertada, amb diners públics. Aquesta ILP no es va arribar a debatre per les esmenes de la totalitat de Junts pel Sí i el PP. Arrel d'aquesta ILP, el govern ha passat a l'ofensiva i ha plantejat un debat anomenat Ara és demà, iniciat des de dalt, amb ponents lligats als jesuïstes i a l'OCDE. Aquest debat pretén imposar un model privat com a referència al sistema educatiu i consagrar i desplegar la LEC com a llei educativa de Catalunya. La IAC denunciem aquesta maniobra i cridem a la comunitat educativa i a la classe treballadora a fer un debat alternatiu, real i des de la base, per impulsar el model educatiu que convé als treballadors i treballadores, que lluiti i es lluiti contra la segregació i per la seva emancipació. Recordem, visca la lluita feminista. Recordem, estem aquí l'1 de maig
però la lluita per millorar la classe treballadora és cada dia. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots i totes per haver vingut. Gràcies a la plataforma Afectats per la Hipoteca per estar sempre presents, a la Marea Pensionista de les Comarques de Tarragona per haver-se sumat a la manifestació, i ens seguim veient als carrers, ens seguim veient als espais de lluita quotidià, als espais d'organització. Visca el 1 de maig! Visca! Falta l'himne de la Confederació.